els teatres d'òpera d'alguna manera estan condemnats a viure, diguem, no? A detectar el nou talent per posar-lo sobre els seus escenaris. La renovació de la cantera de cantants és contínua i, per tant, tenir un concurs associat al propi teatre en què nosaltres fem una mica de nas d'aquests nous talents, no? Que han de venir, que després es projectaran per tot el món, als grans escenaris, als grans temples de la lírica, jo crec que és una màxima il·lusió anual que un públic que ens acompanyi per fer aquest exercici de detecció del propi talent. No podem distingir el Liceu del Vinyes i el Vinyes del Liceu. Formen part d'una germandat tan sòlida en els anys que no hi ha ningú que imagini un sense l'altre. Treballem per el prestigi del concurs Vinyes, igual que el concurs Vinyes treballa pel prestigi del propi teatre. Consells principals, sobretot que triïn bé el programa, el repertori que volen presentar, perquè a vegades no sempre trien bé vocalment per allò que estan preparats. Dos, que deixin tots els nervis aparcats al camerino, a la sala de preparació, perquè aquest és el pitjor enemic que poden tenir, que confien en el seu propi instrument, en tot el recorregut que han fet, que abandonin els nervis i que sublimin la seva veu, com saben fer, per il·lusionar a un tribunal que està expectant de descobrir aquell nou talent.